La segona temporada de Forever King of Pop s'ha presentat aquesta tarda a Barcelona davant del teatre, on a partir de demà es presenta aquest musical dedicat a la figura i les interpretacions de Michael Jackson. L'espectacle és un recull dels videoclips més importants de la carrera de l'intèrpret i serà diferent de la versió de la temporada passada a la Sala Apollo. Segons els organitzadors, és l'únic avalat per la Jackson Family Foundation.